Benvinguts a Caketube, com veieu ja ha arribat l'estiu al canal i per això us porto una llimonada de maduixes exquisites. Si voleu saber tots els ingredients i com crear aquest magnífic got, que és molt hawaiano, comencem amb el vídeo. Primer de tot tenyirem el sucre negre amb colorant rosa. Ara us preguntareu per què volem fer això, però us deixo una mica amb la intriga i més endavant ja ho descobrireu. Ara simplement sacsegem el pot on hem posat el colorant amb el sucre perquè el sucre es tenyeix. Amb un turmix o termomix o el més semblant que tingueu a una batedora o una batedora mateixa, posem tots els ingredients, maduixes, sucre, gel i exprimim les llimones. I ho batim. Per decorar el que he fet ha sigut amb un tros de llimona anar sucant al voltant del got, com veieu. I per això necessitarem el sucre que hem fet al principi, pel voltant del got, i per aquesta decoració tan xula. Fiquem la llimonada i per acabar finalment amb la decoració he ficat trossets de llimona o maduixa tallats per la meitat perquè s'aguantin. Cause I got sunshine in my pocket, got that good song in my feet, feel the hot blood in my body when it drops. I can take my eyes above it, moving so phenomenally. I una palleta amb una bandera que li dona un toc molt especial. I aquest ha sigut el resultat final, deliciós i molt fresquet. I ara us deixo amb una petita part del backstage d'aquest vídeo. Espero que us agradi. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feeling good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. Ain't nobody leaving soon, so keep dancing.